o el soterrament i cobriment de la via del tren que travessa la ciutat. Les obres es farien en dues fases. La primera afectaria el tram de la línia de França que hi ha entre el pont de la carretera de la Roca i el pont de la de Cardedeu. La segona fase consistiria en la urbanització entre la Ronda Sud, ara en construcció, i la futura Ronda Nord. El cobriment de la via és l'objectiu prioritari i més ambiciós de la ciutat de Granollers en aquest final de segle. La realització de l'obra uniria la zona de ponent de Granollers amb el barri de la Fontverda, que ha crescut des dels anys 70 a l'altra banda de la via. Així es portaria a terme tant una connexió longitudinal com transversal i es donaria sortida a molts carrers que es troben tallats per la línia fèrrea. La nostra pretensió és poder donar permeabilitat entre aquests dos teixits urbans, alliberar una superfície molt important de sòl que ens pugui permetre la continuïtat de la xarxa viària entre aquestes dues trames urbanes, la del casc urbà i la del barri de la Fontverda, i alhora ens pugui alliberar espais per generar espais lliures de zones verdes o places i també espais per equipaments i podria ser també la possibilitat de sostre edificable per a aprofitament privat. Per cobrir la via, primer se n'hauria de rebaixar el nivell, ja que els talussos que la tanquen són de diferents alçades. L'estudi preveu que l'actuació més immediata cobreixi 1 quilòmetre de vies, amb la qual cosa es guanyarien moltes hectàrees de zones lliures que es podrien destinar a equipaments i a habitatges. El soterrament de la via aniria acompanyat de la construcció d'una nova estació de tren. Al voltant de 2:15 del matí, un camió carregat amb dèbils morin si no poden arribar al Delta del Llobregat o al de l'Ebre, on la situació és molt millor.